Cada dimecres a la Donzella podem gaudir de cinema a la fresca i en català, amb les pel·lícules més destacades d'aquest any. Marta Domingo s'encarrega de fer diferents activitats culturals dins de la programació d'Òmnium Cultural. El Cinema a la Fresca és un projecte que fem des d'Òmnium Badalona, aquest any és la segona edició que el fem, i és un projecte que fem per donar suport a la indústria audiovisual catalana i volem fomentar que la gent miri cinema en català igual de normal com fins ara la gent mira el cinema en castellà. I la Donzella Beach Club des d'un primer moment s'ha mostrat molt oberta a col·laborar amb aquest projecte, com també el Tot Badalona amb la difusió i per descomptat amb les productores que ens han cedit els drets per fer la projecció. El que sí que estem molt contents d'aquest any perquè les 4 pel·lícules que hem triat totes són rodades en català i rodades aquí. Així com l'any passat vam fer alguna que era rodada aquí, rodada a Badalona, que llavors era l'element que feia gràcia, però era rodada en castellà. Aquest any totes són rodades aquí i a més totes han guanyat diversos premis, ja sigui Gaudí o el Festival de Cinema a Màlaga o d'altres festivals. Avui comencem amb Els nens salvatges, que és una pel·lícula que també ha guanyat molts premis i ha tingut molt de ressò i volíem començar amb aquesta com a plat fort. I ell tracta sobre un grup d'adolescents que viuen com en un món emocionalment aïllat i aquest món paral·lel que tenen ells molt aïllat del que serien els seus pares i el seu entorn els porta a un extrem i això porta a una sèrie de conseqüències i de vivències que ells passen i bueno, és tota una aventura que passen i a més els actors són molt coneguts, de Polseres vermelles i en el món adolescent són molt buscats. Anem a corregir els exercicis que vam fer a les vacances, d'acord? A veure... Seguirem amb la segona projecció de Maricel, que és el conegut musical de Goll de Gom. El rei ja ha decidit l'expulsió dels moriscos, tots fora! I la versió que projectarem és la versió del 2005. També existeix la versió gravada del 88, però per una qüestió de qualitat d'imatge el 2005 era molt més acurada, amb plans molt més enriquidors. I Maricel, com tothom ja la deu haver vist, però és una història situada al mar del segle XVII i és la lluita entre els cristians i els moriscos. S'inflaran i el vent ens portarà com un cavall desbocat per la zona. A la tercera projecció tindrem Mil cretins, que és una producció d'Aventura Pons i és basada en el llibre de Quim Monzó, que també es diu Mil cretins, i és un mar d'històries, ja són 15 històries, si no recordo malament, on es tracten tots els temes com des de l'estupidesa humana, l'amor, el desamor, la mort. I bueno, com a tot llibre de Quim Monzó es produeixen situacions molt surrealistes i molt còmiques. Amb la boca m'ho va proposar una. I per acabarem amb la projecció de Bruc, una pel·lícula de Daniel Benmayor que està basada en la història del timbaler del Bruc i està rodada a un espai que ens agrada molt al voltant de les muntanyes de Montserrat. Ha estat una de les pel·lícules d'èxit, està rodada en català i castellà, va estar rodada 2 cops en les 2 llengües i bueno, és un valor afegit que té aquesta pel·li. Aquest espai és molt més agradable perquè tens contacte visual directe amb el mar, sents allò les onades al vaivé, no? I a més aquí hi ha el valor afegit que o pots sopar o pots prendre una copa i és una estona més de relax que no només estar amb el coll encaixat mirant a una pantalla. Si voleu gaudir del cinema a la fresca, tots els dimecres a partir de les 10 de la nit al Donzella Beach Club. Més propostes al proper Glob d'Estiu.